Segon terratrèmol al Pirineu en pocs dies. Si divendres va ser al Ripollès, aquest matí ha estat a l'Alt Urgell. L'epicentre a Os de Civís i s'ha notat també a Andorra, que és molt a prop. Estem parlant d'un sisme poc potent, de 3,6 graus a l'escala de Richter i de prou profunditat, però, Teresa Macià, els veïns han notat la tremolor. Doncs sí, ho han notat especialment a Andorra, on els veïns l'han percebut amb més intensitat, però el sisme que ha passat pocs minuts abans de 11:15 del matí no ha causat cap dany. L'epicentre, com veuen, ha estat a Os de Civís, a l'Alt Urgell, però també s'ha sentit a altres comarques com el Pallars, a Andorra i una mica menys a la Cerdanya i en altres zones del Pirineu Occidental i també del Prepirineu. Segons els testimonis amb qui hem parlat, ens han dit que el terratrèmol ha durat molt poc, només uns segons, i ens han explicat que han sentit com tot tremolava i que s'han emportat un bon ensurt. Aquí, a la Seu d'Urgell, la majoria dels veïns amb qui hem parlat l'han notat molt poc. M'he llevat del llit, em vaig trobar que en uns segons es va moure la casa. I un moment que m'hi he ajupit i he notat que un soroll a l'armari i al mateix temps que es movia el canapé. I de cop i volta m'ha donat la sensació que tot es bellugava. Hi havia una plic que inclús m'ha donat la sensació de què està passant. Però ha sigut una cosa molt sutil i ha durat molt poc rato. Ens ha trucat una dona de fer feines que estava treballant i just estava pujada a l'escala fent els vidres. Llavors s'ha emportat un bon ensurt perquè, clar, ho ha sentit i en alçada, i imagino que amb les finestres obertes, aquestes coses que es fan i no s'han de fer, estava molt nerviosa quan ens ha trucat.